tant, des de l'equip de govern mantenim aquest punt únic de modificació dels acords de la moció presentada pel Partit Popular. Quina modificació? Pot llegir-ho, per favor? Sí, per tercera vegada, i sí. Punt únic, l'Ajuntament, després de les mesures de prevenció en pro de la convivència i del respecte entre associacions i institució, i preocupats per la difusió cultural, antropològica i etnològica de la Font de la Figuera, sol·licita informe tècnic al Museu València d'Etnologia i la Generalitat Valenciana per modificar i actualitzar el conveni amb l'Associació Amics de les Tradicions, que centrarà les bases des del diàleg definit, definint les competències de l'Ajuntament, associació, direcció i personal tècnic. Bueno, però sí, anem a passar a votar la votació en seguida, anem a cap en seguida. Perquè crec que hi ha bona voluntat per part de l'equip de govern d'atendre l'associació. Convenguem que no hi ha voluntat d'atendre les pretensions de que l'associació es faci càrrec o per lo menos estiga coneixement de les actuacions que se fan. I convenguem que desvirtuen la moció. El Partit Popular decideix retirar la moció per no donar-nos el gust de canviar el que ells vulguin. I per supost que estem contents perquè hem aconseguit que per lo menos s'hagi sentit el malestar i que se'ls doni el suport i l'apoyo que mereix l'associació, quan tindria que ser al revés, que l'associació està fent moltíssim i tindria que ser l'Ajuntament, en aquest cas l'equip de govern, que es ho agraeixca a la seva manera, que no dubte que ho facin. Però ja li dic, anem a retirar aquesta moció en ares de que n'hi hagi la diàleg i que tot arribi a un terme. Moltes gràcies. Sempre el suport i el respecte. No, no anem a passar des del punt perquè s'ha retirat. Ho sent moltíssim, senyora Torno. El suport i el respecte ha d'anar sempre en totes les parts, no només en la que vostè en un moment determinat li interessa, i com li torna a repetir, el que s'ha de respectar sobretot són els temps per a que l'administració, quan no se li tiguen pals en les rodes, pugui funcionar el més ràpidament possible. Passem al següent punt, ja que no hi ha més mocions, precs i preguntes. Hi ha alguna qüestió per part d'algun regidor o regidora? Sí, la paraula, senyor Cabanes. Per poder defendre's una demanda i m'agradaria que no contestara perquè jo tinc la documentació. Pobles, veïns i veïnes no saben el que vostès passa si des de l'Ajuntament. Qualsevol cosa que entre en registre d'entrar, qualsevol cosa que qualsevol document que vega que li poda vostè a tallar a les seues negocis, les seues coses, vostè demanen és expedient i a veure, tots ho sabem, que l'únic que porten, l'únic que estan així per el que estan, ho dic jo i ho vaig dir i ho repetís. Ho diu una gran majoria, si no són això 557, ho diuen 700 i pico, que són més que 557. En quina medida, en el que veig i el que es precia. Per primera, perquè no viuen així com vosaltres ni 24 hores del dia. I no saben el dia a dia.
de lo que passa en el municipi. I només venen els caigudes, com era el de sí, com va ser el de l'antena, només venen a veure d'on poden recaptar boig, que se'ls nota, se'ls nota. I això una. Vale? Si ha quedat contestada, si no, no t'hi volen dir alguna. Però jo crec que això crec que queda prou contestat, es veu. I jo no tinc notificació ninguna, i ahí està el senyor secretari d'Upa, perquè jo me puga defendre. Perquè el açò de vostès, la citació, jo això era per si jo volia, vostè ha fet una denúncia, denúncia de cops de govern, de pleno. Però va veure el secretari, quan ens comentaron, no, van ser vosaltres que van dir que l'Ajuntament, vosaltres van contra l'acord. Contra l'acord. Contra l'acord. Contra l'acord. Contra l'acord. Contra l'acord. Contra l'acord de plenari. És un acord que pilla l'equip de l'Ajuntament, l'alcalde, l'equip de govern. Sí. Jo, i jo. Sí, clar, clar. Presente, le informo que a instancias de doña María José Peña Pérez Ballester, portador popular de la Fonda de la Figuera, sigue el procedimiento ordinario contra el Ayuntamiento de la Fonda de la Figuera, contra acuerdo del Pleno 29/6/2015 y otros contenciosos, lo que se notifica como interesado al expediente administrativo de conformidad con el escrito remitido por el juzgado del contencioso administrativo número 1 de Valencia. A efectos de que usted pueda personarse en dicho juzgado como demandada en el plazo de 9 días a partir del recibo de la presente, se apunta escrito. Yo voy a decir que usted podía personarse y defenderse. Y lo que yo digo es, bueno, si te recibí de fecha del 25 de septiembre, es, si usted no se ha vuelto a defender, que es por lo que se va a hacer el pleno de la semana pasada, es, ¿por qué te que hacer el ayuntamiento? Cuando usted también podía haber sido. No, no, el que prende es acords es el pleno. I vam decidir, doncs això, jo no vaig prendre aquests acords, se me va signar, i bé, i a mi jo vaig comentar que se va fer, en l'altra legislatura també se va fer el mateix que se va fer a mi, i ho vam creure que era legal, que estava bé. I tot està bé, fins que un ho va haver denunciat. I ja està, simplement, vam prendre uns acords de pleno, i els acords de pleno, doncs clar, com no vaig donar el poder, doncs això és la ràbia que arrastraran durant aquests 4 anys, i faran gastar diners al poble, i ho vaig dir, contra la meva persona, tot el que puguen. Tot el que puguen, però espere que es faci factura. Espere que es faci factura i tinguin de la seva medicina, no desitgi altra cosa. No desitgi altra cosa. Bueno, jo solo li dic que podia haver-se de fer-se a la vida. A part d'això, el que diguem escrits d'entrada o d'eixida, diguem molts escrits d'entrada i d'eixida, alguns que poden tindre més afecció o menys d'algunes coses, però diguem tots. I sobretot, el que més diguem són les irregularitats que estan produint-se en el tema de llicències, que veig que n'hi ha doble barra de medir algunes coses, però nosaltres estem detectant això i és el que més tenia. Espero que no li importi que diguem el document, no puc evitar ser PSOC. És que no puc evitar ser PSOC, com a persona, és que això ho puc dividir entre dos. Però és molt curiós que cada cosa en si mateix és lamentable. Ho fa el seu germà, vostès ahir, a veure què passa, com, si està juntament, està patint, està patint, tots ho sabem. No es tireu les mans al cap, perquè si no hi ha el poble, ho sap.
si sangre de su sangre están fent això, què mos faran al poble, què mos faran als funcionaris i als polítics de situació de l'Ajuntament. Jo tinc que aguantar tot el que em digueu, doncs tindrà vostès que aguantar tot el que jo estic dient, i crec que tinc la raó. Perquè qualsevol cosa que demana el subgemó que sigui a canviar una paperera de puesto, o se li ha fundit una bombilla, a veure si pot, a veure, i mos vull marejar de tot l'Ajuntament. La guerra que té vostè, el seu germà i vostè, ho sap que estem pagant, no l'Ajuntament, el poble, el poble. I si vostè haurà tingut el poder com el que volien, no vull ni pensar-ho. No vull ni pensar-ho. Jo ho dic i els altres ho pensen com jo. El que passa és que es va aixecar la llum. Que ja està. Que ja està. Ja li dic que no puc evitar-se, que sóc. Jo totes les coses que faig, les faig a la meva persona. Totes. No, no, però és que això és una cosa que jo no atreveixo en ningú moment, en ningú lloc, però almenys, bueno, és que jo no vaig a baixar, no m'he baixat avui. Si vols que m'abaixi, no m'abaixi, vols que m'abaixi. És que tu demà ho va contractar allí. Tu demà ho va contractar també. No, que va, doncs el mateix, el tema que té que voler així. És que no, que té que voler així, és que jo ho puc evitar, jo ho faig tot. Guarden el torn de paraula, per favor. Jo ho faig tot a nivell personal. Totes les coses, jo com a consellat, no fer res a ningú. Molt, o sigui, mira, quan la cooperativa va demanar que se li modificara la llicència d'obres per no pagar la gasolina que estava fent, jo ho vaig votar a favor. Perquè entenc que és una cosa que és bona pel poble. I comixes 50, i tornaré a votar 50 voltes. Tot el que crea que sí que vol pel poble ho faré ara, a nivell personal, com si no vaig a poder defendre les coses com jo tinc a veure de defendre. I no m'estic aprofitant de res. No pot. Dona la paraula, senyor alcalde. Una pregunta. Faig express i les preguntes tot junt fins al final? I cada regidor al que em dirigis dirigisca que s'apunte a contestar, si vol. Gràcies. Sí, sí, ha dit si vol, ho he dit, ho he dit. Bé, tot aquest moviment que han tingut de micròfon només ha sigut per assegurar-nos que he sentit, almenys quatre vegades. Ara, simplement per informar-los, tinc damunt de la taula un pressupost de microfonia per a la plena. Per a solventar aquest tipus de problemes, intentarem resoldre-los el temps. Sí, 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 sí. Li envia i li diu en la firma de la senyora Llu. És això la seva firma. Això no és una firma, dic a senyora Llu. Per la presenta li informo que a instàncies de doña María José Penades, portavoz del Grupo Popular, de la Font de la Figuera, se sigue procediendo el procedimiento ordinario contra el Ayuntamiento de la Font de la Figuera por acuerdos de pleno. Lo que se le notifica a instancia, lo que se le notifica como interesada en el expediente administrativo de conformidad con el escrito emitido por el juzgado de contencioso administrativo de Valencia. Es lo que diría el nuevo portavoz Bachún. Si la señora Ayub decidís.
si a la senyora Llum se li permetís personar-se personalment, a part de que es persona a l'Ajuntament, ella particularment, se li oferís la possibilitat per llei de presentar-se d'este contenciós i decidís no fer-ho perquè es té que gastar els diners de la seva butxaca, després que no diga que no s'ha presentat perquè no se li ha notificat. Les coses clares. Així, errors tots ne tinguem. Jo quan m'enganye, si m'enganye i me ho diuen i ho reconec, molt bé, si crec que no estic enganyat, defendré la meva posició. Vaig a continuar perquè avui, senyor alcalde, és el nostre dia. El dia 13 va ser el de vostès, total perquè van presentar una moció en la que diem que no gastaren diners del poble per juïts, per emplear-los en gastar-se-los en abogats, en juïts, i que, bueno, que si tanta seguretat tenien que anaven a guanyar-lo, pues, podien haver aprovat aquesta moció i dir, pues sí, anem a fer-se càrrec vosaltres, perquè total no va costar molts diners, però prefereixen més gastar-se els diners del poble. La mente ser aixina de dura, però ja li dic, l'altre dia vaig callar per respecte, però avui, que és el meu torn de paraula, vaig a desgranar punt per punt i crec que vaig a fer-los un favor a tots. Dia que ha sigut molt dur anar per el carrer a suportar les palmeres de la regidora del Partit Popular. Senyora Llum, a veure si vostè d'ací 20 anys té la gent que jo tinc. Diu que dia que el senyor Cabanes i jo nos hemos ensenyado con usted en redes sociales y notas de premsa muy agresiva. Pot dir-nos quan i en quin mig de comunicació, per favor? Després apuntava, durante 9 años formo parte de la Asociación Local de la Lucha contra el Cáncer. Sí, 9 años que suman 4 de concejala del 2007 al 2011, 4 de la legislatura que entramos de concejales en nosotros, esta portavoz que habla, y 1 que portem de legislatura. 9 anys, senyora Llum. També va dir que en el 2011, quan vostè ja no estava en aquest ajuntament, com a secretària de l'associació, va desplaçar a les regidores i a les dones dels regidors, on tota la vida l'associació de la Junta Local del Càncer ha estat constituïda presidenta la dona de l'alcalde i totes les altres regidores o dones de regidors membres. Vostè en el 2011, en tal que no entrarem vosaltres en l'associació, va dir que la treia de l'Ajuntament, que ja era hora que ho havia aconseguit. Per això jo no entenc com vostè pertereix encara a l'associació, siguem que és regidora, senyora Llum. Pues, per què segueix controlant l'associació i no segueix i es desplaça com va fer amb vosaltres? La meva pregunta, per què no revisa el passat dels... La meva pregunta a la que va dir de revisar el passat i tal, si va revisar vostè tot el meu passat, la meva pregunta és, per què no revisa vostè el passat del senyor Muñoz, senyora Lluc, en el seu pas per la cofradia de Santa Bàrbara? Perquè això també forma part del passat del senyor Muñoz, senyora Lluc. I segur que a tots, tots es quedarien tranquils en el poble de saber com va deixar el senyor Muñoz la cofradia durant els seus anys de president. I no serà perquè vostè no l'ha criticat, senyora Llum, i no serà perquè vostè no l'ha criticat el senyor Muñoz. Continua diguem que aprovecharme de nada ni de nadie, tal vez si hubiera tropezado con la señora Penades, todo hubiera sido diferente. Pues no dude, senyora Llum, perquè jo no haver consentit, per exemple, el pago d'un alquiler de 200 euros a una persona que no li feia falta que li pagaren l'alquiler perquè la inquilina no podia pagar. Jo no haver consentit, senyora Llum, haver ajudat a aquesta persona que no va pagar l'alquiler en altres coses, però des de llavors que la suposta propietària no haver recibit aquests 200 euros un mes darrere d'un altre. I jo no sé vostè per què no diu que no s'aprofita de l'Ajuntament si té mitja família col·locada a l'Ajuntament. Según las suas declaraciones, ¿hará usted el favor de decirme, señora Llum, ¿hará usted el favor de decirme con qué asociación he tenido problemas para formar parte de ella? Me agradaría saber quién es la asociación que ha tenido problemas que yo hoy pude estar. Decía que la política del pueblo siempre se ha caracterizado a armonía y trabajo y en equipo, menos cuando he pasado yo. Repetís que vais a ser alcaldesa. Vaig nombrar teniente alcalde al PP, al PSOE i Esquerra Unida.
vaig repartir delegacions en tots els regidors de l'Ajuntament. N'hi hava pluralitat, n'hi hava consenso, i tots treballàvem. Hasta que me les van tornar. Les van tornar, perquè era poc petit no fer una oposició si col·laboràvem. Tots menys el regidor d'Esquerra Unida, que treballava per al poble. El senyor Simó, que va fer el Carrefour, ens va ajudar en el museu, i com no, vostè, que ha revisat totes les actes, perquè ha revisat totes les actes, i suposo que ho fa allà a les 11 de la nit, un diumenge per la nit, quan la veig jo entrar des de ma casa, perquè tot el món sap que jo visc ahí enfront, que tinc un balcó en plantes que tenen vida, i això vol dir que algú viu ahí. I des d'allí directament ve com entren a l'Ajuntament, i a vegades entren persones que no tenen res que veure en l'Ajuntament. Però això ja és una cosa que ja mos explicarà. I continua dient que vostè sí que va fer alarde de que vostè havia treballat en la biblioteca. Per cert, arreplegant l'acta de la meua destitució, de la meua moció de censura, he pogut agarrar i arreplegar en carinyo les declaracions de don Fernando Simó, en les que feia al·lusions a la persona que es va fer càrrec del museu fins a l'any 95 que va entrar Montse Rebert. Vostè suposa que era vostè la responsable. I permetixen que li recorde, perquè vostè segur que ho ha llegit, però ha aprofitat aquestes actes per altres coses antes que llegir això. Digue el senyor Simó, perdó. Una de les que vaig començar primerament va ser en la Casa de la Cultura. La Casa de la Cultura, vull deixar ben clar assumptes que jo he deixat o he sentit dir que no han estat molt clars, i ara és el moment per a dir-ho. La senyora Montse Rebert Balcón va prendre possessió del càrrec el 23 de febrer del 95, però aquesta senyora va prendre possessió estava en la legislatura anterior perquè han hagut que hi havia estat en la legislatura d'ara, o havia estat en l'anterior, i ho deixa ben clar que va ser el 23 de febrer del 95. I nosaltres, jo com a alcaldessa i el senyor Simó, vam prendre possessió el dia 17 de juny de l'any 95. Luego, Montse, la bibliotecària, ja havia aprovat unes oposicions desplaçant a la senyora Lluc, i havia entrat per unes oposicions. Per tant, continuo llegint. Van haver 3 mesos de diferència o 4, perquè va estar 10 dies que no constava com a auxiliar, i després va passar fent una oposició corresponent a les actituds que tenia que demostrar en aquests moments. En aquest període, diu el senyor Simó, vaig observar que jo he fet moltes visites a la Casa de la Cultura per informar-me, per saber en quines condicions s'havia quedat la legislatura anterior, la que vostè estava encarregada, i per lo tant... No, encara en seguirà, queda un minut. I per lo tant, vaig estar 3 o 4 mesos que visitava la Casa de la Cultura diàriament, fins que jo mirant per allí els llibres notava algunes incidències, i per lo tant preguntava a la senyora Montse, com a persona que sabia que anava jo, i entre el que ella em dia i el que jo anava mirant i escarbant, doncs vaig veure algunes que no estaven bé, i fins i tot li vaig preguntar que m'ensenyara els inventaris. Els inventaris que s'havien fet en la legislatura anterior, quan vostè estava en la biblioteca, senyora Lluc, que començava a funcionar la Casa de la Cultura. Allí no hi havia ningú inventari de ninguna classe. No es podia entendre, uno de ninguna forma. Allò era un verdader desastre. Entonces jo vaig pregar de que em fera un pacte dirigit al regidor de Cultura informant-me del que passava. Però vaig pensar que fer aquest informe i estar tot tan desgavellat que no n'hi havia forma d'entendre per allí, que era impossible el fer aquest informe dirigit a mi. I vaig preferir donar l'ordre de que es tenia que fer un inventari de tot el que passava allí. Aquest inventari no es podia fer de moment perquè allò era impossible atendre la feina que n'hi havia una persona soles. Més l'anterior, entonces tenien que recurrir a personal que teníem en l'Ajuntament, que teníem en el polideportiu, i posar allí fins que ens desestascarem allò i tot això. Desestascar, vamos.
total vistes de lo que pasaba per allí, va a donar el resultado de que van a tardar 9 meses para hacer el inventario. Y nos encontramos con que teníamos 52 libros del año 91 de febrero de fins al 95 sense anotar. I aquests llibres després tenien que sense complementar 1873 llibres. Ni havia 87 un minut. No. Había 87 libros del año 91 de febrero hasta el año 95 que estaban expoliats. Si alguna persona no ho entén, eren robats. En la seva etapa per la biblioteca, recorde, senyora Lluc. Después hi havia també uno que es va expoliar. En definitiva, después de 3 llibres que es van trobar deteriorats, total de incidències en la seva etapa, senyora Lluc, se habían producido 2.013 libros de incidencias. Todas estas incidencias están producidas en la legislatura donde la señora Lluc fue responsable de la biblioteca. Eso es su paso por la biblioteca, señora Lluc. Decía que la política de la antena del polígono industrial, es que le quiero contestar lo que ella el día 13 de juny va dir, jo li tenia que contestar, claro, perquè és lo normal. Digue'm quins gastos vaig ocasionar jo a l'Ajuntament en el tema de l'antena del polígono industrial. Digue'm quins gastos. Digue'm, perquè va ser vostè la que va votar que l'antena es posarà on es va posar. I digue'm, no sé, d'on s'ha tret vostè que jo vaig organitzar una manifestació. Digue'm-ho. A la pregunta de que si tots els lluïns de l'etapa d'alcaldessa, tots els lluïns de la nova etapa d'alcaldessa, quants lluïns vaig tindre jo, senyora Lluc? Recorde-me'ho, perquè jo recordo només d'un. Va ser el setembre de l'any 95, va ser les primeres festes que jo era alcaldessa, quan un familiar de la regidora de Compromís, la senyora Sensi, es va autonomenar pregonero sense consultar ni tindre el consentiment de la Comissió Informativa de l'Ajuntament encarregada de la redacció del programa i celebració de festes patronals i encarregada de precisar i conocer tots els actes a celebrar. És normal, no? Això és el que fa la Comissió de Festes con el Ajuntament. Pues este senyor m'esperó a mediodía en la esquina de l'Ajuntament, en este callejón, yo encima de la acera que no tiene ni un palmo, y desde donde encima de una yegua vieja, no es una burreta, señor alcalde, como usted dijo, ni el resto no sea que llevarse el barret, que no llevarse el barret. Desde encima de una yegua vieja me intimidaba contra la pared a repretarme y díganme, pero tú qué te has pensado ser. La risa se arribará. Senyora Canales, vaig acabar. No, no acabe, senyor Muñoz, perdoni. És el meu torn de paraula. La risa que arribarà... El seu torn de paraula no és etern. Quan... No és etern, sinó que vaig acabar, per favor. Vale, claro, ante una situació així vaig denunciar com seria la denúncia que va anar la Guàrdia Civil a sa casa, va ser juzgat i condenat. I això és el que va passar. Ni anava damunt d'una burreta ni el vaig denunciar per llevar-se al barri. El vaig denunciar perquè des de damunt d'una llengua vella estava intimidant-me i insultant-me. Doncs això és la història. Digue'm quin altre juí vaig perdre. I vaig dir una cosa, sap qui va pagar aquest juí, senyora Lluc? Sap qui el va pagar? Ni el vaig pagar jo ni el va pagar el poble. Me'l va pagar la Diputació. Els meus amics. Esperen que els seus amics d'ara també els paguen, però dubte que ne tinga, La gent se'n va estar morint. Sobre la compra de l'antiguo col·legio de monjas, ara de lo més interessant, se'n van en tots els aspectes. Sobre la compra de l'antiguo col·legio de monjas, vuelvo a contar la història. I és més, m'ha pres la llibertat de traure l'informe de compraventa de l'any que jo era alcaldessa. Perquè vega si n'hi ha la bona harmonia, que per el senyor Carmelo Picó, se hace constar que ha solicitado la inclusión de este punto en el orden del día para que se informe de la situación sobre la posible compra por el ayuntamiento del denominado convento de monjas.
Por la señora alcaldesa se informa que se comentó entre los miembros de la corporación, digo miembros porque éramos todos, que el denominado convento de monjas se vendía por 19 millones y que por dicha cantidad el ayuntamiento le interesaría comprarlo, consensuado con toda la corporación. Solicitada información sobre la veracidad de la venta con las monjas, se dijo que el precio tratado con un comprador era de 20 millones y que si el ayuntamiento daba los 20 millones y el comprador aumentaba la cifra, el ayuntamiento debería subir. El concejal señor Mauro Cabanes mencionaba que lo expuesto por la alcaldesa se dijo en el ayuntamiento en el que estaban la mayoría de la corporación después de finalizar un pleno, y se quedó que el ayuntamiento no entraba en el juego de una subasta y por tanto en esas condiciones no le interesaba. Señor Fernández, por favor, eso no es ni un prec ni una pregunta. Es un prec. No, es no, un perdón, prec. Ni es un prec ni es una pregunta. Está diciendo si costemos de que llegue un fiesta ni y se pase el día de las 12 de la nit, perdón, pudo no haber acabado el pleno ni con considere. Si vostè que llegim totes les actes des de l'any 95 fins al 2008, perdó, fins al 98, la tinguem clara. Senyora alcalde, si vostè vol alçar sessió, a partir de demà compte 15 dies que hi haurà un pleno extraordinari per acabar de treure tot això. El que vostè vulga. Vaig acabant, per favor. Continuo. Por el señor Fernando Simó se explica que según rumores el convento ya está vendido y con las escrituras hechas. Pregunte, ¿por qué entonces el transfuga independent que venía a la nueva lista, señor Vigor, no va a hacer la moción de censura para comprar el convento de monjas? Podría haberla presentado y en 15 días el convento haber estado comprando. ¿Por qué es va esperar a presentar la moción de censura? Casi 3 años después, cuando le vais a recordar en una comisión de obras, ¿quina era la obligación de qualsevol regidor de donar y siempre demandar una licencia de obras? ¿Volen que continúe? Si vol, pare. Pues pregúntenle a ellos por qué no es correcto, porque no es correcto, como dice la señora Lluc, hablar de las personas que no están davant. Vostè porta no sé cuántos plenos hablar del señor Simó, que está ya mort. Y yo puedo hablar del señor Micó, porque eso es historia. Vaig a fer les preguntes conforme les tinga que ficar, conforme les vulga que se repleguen, però se llisca a fer preguntes o a fer pregs. No llisca més documents, per favor. Perquè si no, no anem a acabar mai la vida i ja li dic, passen de les 12 de la nit. Senyors, alcalde demà tindrà un pleno per d'ací 15 dies. Acabe. Perfecte, molt bé. Doncs vaig acabant perquè total, mos el té que convocar igualment, després retirar les mocions i tot el que vulga. Alguna qüestió més? Continuen les preguntes, vull fer una pregunta al senyor Ferri. Si fa pregunta, sí. Si no, no. Vull fer una pregunta al senyor Ferri. Doncs vaig a matisar, per favor, que vostè té molta gràcia en allò. Senyor Ferri, com se sent vostè quan sent per part del seu equip de govern que nosaltres estem ací en el poble, que s'ha empadronat només fa vora? Com se sent vostè, senyor Muñoz, senyor Ferri, com se sent vostè quan sent això siguent que paguem la contribució com qualsevol altre? Com se sent vostè quan sent que estem empadronats per votar-se? Conteste, per favor. Acabant, moltíssimes gràcies, senyora Penedès. Li torno a repetir que per una qüestió d'ordre no li tornaré a permetir que estigui a llegir actes fins al dia de juicio final, per una qüestió de lògica. Després, no al final, passa si després vostè vol demanar un altre plenari extraordinari, per llei ja sap que li corresponen, crec que són 3 a l'any, no, senyor secretari? Doncs pot demanar-los en tota la llibertat igual que va fer l'altre. I després si presenta una moció i vol debatre sobre qualsevol punt, que quede clar sobre quin punt va a debatre. Però si després que retirem la moció, doncs me duda gràcia. Abans de passar-li la paraula a la senyora Lluc, menys mal que vostè dia que deixarem el passat en pau. I menys mal que els atacs i els ensenyaments personals se tenen que deixar de costat. Me duda la lamentació que té vostè. Passa'm el micròfon, per favor. Té la paraula la senyora Lluc. Es nota que se van a escaldar y como siempre su voz del seu terreno, pero dona igual. Yo no vaig dir mai que yo no sabía res ni que yo no tenía notificación. Lo de Juí vam decidir que l'Ajuntament era un acord que havia fet l'Ajuntament, com molts altres ajuntaments que fan, i quan se denuncia records des de l'Ajuntament, i hasta ahí és el que han fet, ni que ho paga el poble ni que no, i tot això és la publicitat que vostès fan, claro, perquè ens agarren a vosaltres en mania, però ja sabem de quin és.
¿vale? La gent que vostè i els palmeros, claro que ho dic, i este, és que no pogués tindre jo aquesta gent ni d'ací 20 anys ni demà, no, mare Déu, no, mare Déu, tindre aquesta gent al meu costat. El que passa és que ella es utilitza, és gent, per mi, sensible, moments al millor delicat, es punxa i allà és la ull, i ells són els que tiren de la manta. Heu dit i ho mantinc, no pogués tindre al meu costat palmeres que té vostè al seu costat. Per res del món em donaria vergonya. Ara, es veu que tenen molt cara de mi, molt, molt. De brindes burlar, costeretes, o com la mare Déu, en Andes, en tot el respecte. L'Associació del Càncer, els 9 anys que estigui en ella, jo era regidora, i des que eres regidora formes part de l'associació perquè estava incluïda, inclosa, dins de l'Ajuntament, que ho vam estar mirant amb el secretari, hi ha anys que ve per tradició que siga la barra de l'alcalde. Però arriba del punt que el senyor alcalde no té dona. I vam dir, doncs és un moment de desvincular-ho de l'Ajuntament perquè de la mateixa associació ens diuen que molts pobles ho han desvinculat, perquè no té res a veure i era una cosa per tradició, perquè se feia i era de l'Ajuntament, era la dona de l'alcalde i els regidors. I si hi ha més gent que vol participar, perquè per desgràcia avui hi ha gent que ha patit aquesta malaltia i estem tots exposats a poder-la passar, i vam dir de desvincular-la de l'Ajuntament. Però ni sóc la que mane ni sóc la que porte, sinó que estem ahí i som un grup de categoria, mentre si no entra algú que vull fer mal, però ja ho podem. I s'ha fet ahí. I de que tinc mitja família així, pareix mentira, que em dóna vergonya, vergonya que vostè diga això, en quan si ho diu per la meva filla, me'n vaig aixir del tribunal, vostè sí que formava part del tribunal, i ahí està el que fa falta. Però això és palmeres, o la seva palmera, que li té molt que agrair, perquè la meva filla està per 2 mesos, i n'hi ha palmeres que amb els fills és per tota la vida, les enxufes. Va dir-me per ahir que sí, claro, que sí, com la tenia d'alcalde, que soy yo. Me dona igual. I en la cara ben alta la meva filla s'ha presentat a aquest ajuntament com molta gent que es presenta i es presentarà en els futurs anys. Però vostè té que dir mitja família, no sé què és mitja família, no ho sé, però bueno. Una de les coses de tant que li vaig dir que si vostè va fer això, que si n'hi ha una associació, vostè ho sap de massa, que n'hi ha una associació que han intentat entrar i no l'han deixat, per la seva manera de ser i manipular. El que passa és que jo no vaig declarar-me així ni vaig dir res, vostè ho sap de massa. I quan ja va ser el plenari del dia 13, n'hi ha gent pel carrer que em va dir que se vol dir-li una cosa a la senyora Penedès. La manipulació que va fer en la regina de les danses, perquè fora la filla. Ahí hi ha una regina de les danses que se'n recordarà per mentre es visca. I això no ho vaig dir jo, escrit, me ho han recordat després. Diu, en casa te vol dir l'amanyament que va fer ella perquè no fora una persona la reina i fora una altra. Recorda-li que això ella també sap que és de bé, el que passa és que, clar, ara dirà que és mentida, normal. Regidors no escrits, mentre vostè no aclara els nassos en la política, sinó ni regidors no escrits, ni transfugues, ni grup, ni no grup, ni contenciosos. Així que està juntament, només passen coses, es despedit ja del plenari, quan vostè està. La legislatura passa, Pilar Coll, i encarna hi està, a veure com han acabat d'encarnar. Vaig a dir-li com acabarem en carna, que no se'n va aixir per l'edat que tenia la dona i va dir no vull ningú escàndal, però vaig a parlar amb Pilar de com ho va pintar a per què se'n va aixir Pilar de regidora no escrita. I jo tot el que diu vostè de que jo només respecte les eleccions i m'he anat, no sap que és mentira. El que passa és que se'm va anar calenta d'estora, ja ha vingut de tot això a pegar-li la volta. És nis que s'haurà pegat sense dormir, i la poca vergonya que té per pegar-li la volta a les coses. Més coses. Pots dir aquí això, a veure, qui entro jo a les 11 de la nit de l'Ajuntament? Té fotos? En qui entro jo a l'Ajuntament? Perquè això és una acusació molt forta, té fotos? Altra de tu, Mariana, o si són hores intempestives i després mos diuen alguna cosa. Perquè és que no sé, entra a les 11 de la nit en persones que res tenen a veure en l'Ajuntament, doncs m'agradaria que ja que ja em demana el nom de l'associació, doncs jo li demane el nom d'aixes persones. Perquè és una acusació molt forta, molt greu. I té un balcó i entre la dreta i l'esquerra o la del visillo. Doncs el que no diu una, diu l'altra. Però ens dona igual en la cara ben alta i en la legalitat. Estem ben tranquils de tot el que està fent-se. I sabem que tenim un mirador, ole, i això no es deixa viure, ni es deixa avançar en aquesta vida. I l'únic que sempre es va dir, que se'n torna en contra, que se'n torna en contra. Això ve per ahir. A veure, què més? La moció de Fernando Simó, vergonya, vergonya, em donaria, i si fora avui, per una baixa de maternitat, per una baixa de maternitat, que clar que el 23 de l'1 de 96 va ser quan va néixer la meva filla. Jo vaig entrar als
este ajuntament a la biblioteca i no me'n vaig anar a voler anar més darrere perquè no diguera, però ara vaig a dir-ho i em dóna l'oportunitat. Que poca vergonya. A mi el senyor secretari entonces Esteve me va dir, si tu agarres la baixa, firmes, i a mi se m'acabava el contracte en març, i la meva filla va néixer el 23 de febrer. Jo vaig entrar a aquest ajuntament per una oposició i vaig quedar la segona, quan es va inaugurar la biblioteca. I va entrar Loli, la germana d'una mestra. Però Loli ja havia aprovat les seves oposicions i em va dir, quiero que la persona que venga detrás de mi me sustituya porque yo dentro de poco me iré. Aquell entonces l'ajuntament va acordar i es va mirar perquè un tio Paco entonces era regidor si un familiar d'ell podia passar. I van dir que sí. ¿Vale? Entonces jo vaig agarrar i vaig dir, Loli se n'anava, me donava les claus i la que me pagava a mi, que entonces era seria il·legal, era negre, me pagava con els dies que jo anava a treballar a la biblioteca, me pagava Loli. I no passava res. Quan Loli se'n va anar, un setembre, me van dir, Puri, vas entrar a formar part de la biblioteca. I els contrats anaven renovant-se. Però quina va ser la sort i la meva ignorància que Esteve em va dir quan va néixer la moquilla. Si tu firmes la baixa voluntària en l'Ajuntament, s'evita d'un gasto i vas a pagar-te l'IMSS. I una amiga meva, que tu ja hi ha diversos contrats per esparaors, que miren molt bé el treball a or, me va dir, no firmes res, Puri. Ai, me sap mal, total, no firme res. I jo, tonta de mi, creure-me que anaven a agarrar-me, vaig firmar la baixa voluntària. Això és el que va fer perdre el juí que li ha faltat dir per demanar. Vale? Entonces jo vaig agarrar i firmar la baixa voluntària, per ignorància. Diga lo que diga. I van ser aquell any mateix any, en maig, les eleccions. I va entrar la senyora Maria José Penedès d'alcaldessa, la todopoderosa. Jo vaig anar a presentar-me en un lloc de treball a explicar-li el mateix que estic explicant-me en el plenari. I sap què em va dir? Mentre jo estic així d'alcaldessa, Montse és la que estarà en la biblioteca. I li vaig dir, doncs tu acabaràs la fossa, perquè això no està bé. I clar que jo pel poble anava dient, per què t'han tirat un i per què no t'han mitjat? I jo diria que perquè la senyora alcaldessa no li donava la gana. Clar que jo vaig firmar una baixa voluntària, per ignorància. D'acord? I després, com anaven escrits i venien firmes a l'Ajuntament de Siquets de la Biblioteca, vostè va tindre la osadia de la moció de censura que va ser la meva alegria quan una patada van tirar al carrer per la seva mala gestió, vostè es va aprofitar i el pobre Fernando Simón, que tots sabien que vos donava llàstima com el manipulava, sí, pobre home, té raó. Silenci, per favor. Tot el respecte i mereix el pobre home. Tot el respecte, vostè ningú no. Però lo mentiroso no em gustera. I com hi ha les dues coses del seu terreny. Però tinc força, perquè tinc raó. I no m'aixicarà. Vostè va agarrar la moció de censura i va dir, sí, ara com ara feu-hi, vaig a esplaiar-me. Ni s'han fet mai inventaris. Ni es va fer quan estava a l'hora i se'n va anar i vaig entrar jo. Ni es van fer inventaris quan jo estava i va entrar Montse. I vostè li va fer al pobre home que diguera que jo havia robat. I qui serà el motiu per el que a mi m'havien tirat de la biblioteca? Això és una poca vergonya i una acusació molt forta. Però vostè va quedar sense el trono i tenia que anar per totes. I ahir es va vengar de mi ja en una megafonia que va ficar per tot el poble. Això és el que va fer vostè. Això és el que va fer vostè i va fer a Fernando Simó. Jo ho vaig portar a juí. I vostè va obligar a Montse a Montse, per part de l'Ajuntament, anava vostè, Montse i Fernando Simó. I per part meus, les meves amigues. Una de les d'elles que em va dir, Puri, no firmes ningú contracte. Que estic molt escaldada les paraules que tiren molt pel treballador. D'acord? Això és el que em va passar a mi a la biblioteca. Que encara la poca vergonya de dir que no em van admitir perquè jo havia robat 2.000 llibres, no sé, 52, no sé quina barbaritat, doncs la biblioteca estaria buidada. És que quina poca vergonya. Però almenys diguera i tinguera la decència de dir-li la veritat, de dir, es va vengar, jo vaig anar a incorporar-me, mentre ell ens diga el candesa, serà Montse. I la pobra Montse li va dir, ara tens que vindre i tens que testificar com a que falten llibres. I aquella, per guardar el lloc de treball que té, va dir, no tinc més comins que anar. Perquè ni es va fer un inventari per entrar, ni es va fer un inventari per així. Així no és que jo ho sap, i s'ha de fer allò. I el meu pas en la política és prou més net, és prou més net que el de vostè. El de vostè deixa molt que desitjar. Deixa molt, després de 15 anys que han viscut així en la glòria, li van dir, arreglar-te a veure si fas alguna cosa perquè així el xollo te s'acaba. I va tornar a menjar-se el món. I l'únic que vol dir al poble és crispació, nervi, divisió. No té vergonya ni té sentit. Llavors van anar a banderar de totes les associacions. I clar que vostè va ser molt culpable de l'associació de Lluna Font. Va crear una associació amb unes expectatives falses. I la gent, molta gent es va voler i es va donar compte
que ho va polititzar. Quan ho va polititzar, no saps què? Que ell que desvaria José, tu i l'antena. I l'antena aquesta no és el lloc que estava. A votar. Clar, com se sent de que una li diguen, que aquí m'has dit a Maria, no contesté jo, que una li diguen que només està a punt ací del poble per votar. Però si és que és això ja no són vostès, és que el dia de les votacions estàs allí amb uns caràcters i uns caràcters de millor sort a mi, doncs això segurament s'ha empadronat del poble, però que s'ha empadronat, perquè jo vaig a dir-ho, i ara clar, no toca. Em vaig sorprendre molt en les votacions dels familiars del senyor Elio. Vaig veure així que venien d'ahir de costa de Villena, veig aquestes persones, però no sé quin interès tindran, però clar, del gendre, que també hi ha que dir-ho. I bueno, res més. La paraula, senyora Asensi. Gràcies, senyora Terradés, menys mal que vostè presumís de no parlar de les persones que no estan presents. Per al·lusió, contestaré pel que ha dit el referent a un familiar meu que és el meu germà. I vull refrescar la memòria, que això també ho agraïs, refrescaré la memòria de la gent, de la poca gent que queda, perquè és una... del món, del que va passar en aquestes festes, que el meu germà era director del grup de teatre, cantant a teatre, i que vostè tenia unes actuacions de tot menys exemplars, dictatorials més bé, i per tot volia que anava a dir-se en ese acte, el director tenia que passar-li per a que vostè supervisara si era correcte o no era correcte el que anava a dir. I va xocar contra una paret, perquè evidentment el meu germà va dir que la naïda era gent, que no hi havia censura i que ell lliurement podria dir el que volguera sense insultar a ningú, com era el cas. Però vostè no va tindre prou. I el va denunciar. Evidentment, va votar vostè, perquè la paraula d'una autoritat contra una persona sense haver testics de pes, com va ser la Guàrdia Civil o coses així, doncs va guanyar vostè. Però tot el grup de teatre i la gent que estava entonces, no vaig a nominar-los perquè ells saben qui són i si veuen el plenari poden vindre un altre dia a refrescar una memòria, tot va passar per això. Perquè vostè tenia que manipular absolutament tot en aquest temps que va ser alcaldessa. Afortunadament no vaig tindre la sort ni la desgràcia de treballar al seu costat, per sort, crec que més sort que per altra cosa, d'estar així treballant i veient com actuava, sols vaig tindre un plenari, vaig flipar, aquesta és la paraula, vaig flipar, em vaig anar d'ací bocabadat, perquè vostè actuava en qui li faltava llàtic. En els treballadors de l'Ajuntament, en els companys de política i en tota la gent que no li ballava l'àvia. Ixa era la seva actitud en el poc de temps que va ser costat a l'Ajuntament. Ixa era el problema que va tindre en el director del teatre, per l'únic teatre que era en aquell temps i en el seu nom a l'Ajuntament. I menys mal que no anava a parlar de ningú. Ha pegat un repàs a tots. Bueno, no m'ha acabat. De fet, ja l'he vist, però crec que n'hi ha per tots. Si ens fiquem així entre el que fem, doncs el pròxim plenari extraordinari anem a dormir un cabàs cada un. I això és tot el que tinc a dir. Gràcies. Sí, senyora Penedès. Que a mi m'importi o no, o més, o tal, és una cosa personal que si se té que perdonar uno per votar en el poble o on siga, això és lliure, com és tan lliure, de fer el que vulgui. Igual com els recursos o les manipulacions